Espanya obté la pitjor puntuació al rànquing de corrupció en 12 anys. No en la franja d'edat de nens de 12 anys, que no va de nens d'ESO que fan desfalcos, això, No. Diuen, el rànquing de transparència internacional situa països com Ruanda, l'Aràbia Saudita i Costa Rica en més bona posició que Espanya. Llavors jo em pregunto, a veure, pitjor puntuació al rànquing de corrupció vol dir més corrupte o més honrat? O sigui, millor... Com més amunt estàs al rànquing de corrupció, més corrupció hi ha. Però tens més punts o menys? Més punts de corrupció. Però és un rànquing dolent, collons. Doncs veus aquí el problema. Millor en el rànquing és més honrat, rànquing de corrupció d'honradesa. Qui té més punts és més corrupte, o sigui, el campió d'honradesa és el que té menys punts o més. No, d'honradesa. Bueno, no, és igual, de corrupció. No, és que depèn. A veure, si el rànquing és de corrupció, qui té més punts guanya en corrupció, per tant és el més corrupte. Doncs jo, que saps que llegeixo les notícies molt ràpid i així, per no perdre temps i això, Dinamarca, que és el primer, diguéssim, és el més íntegre... Doncs aleshores Dinamarca és el que menys corrupció deu tenir. Veus? Clar. O sigui, si et dic qui és el millor cabró de Ràdio Flashback, per exemple, llavors qui guanya? Hauria de dir noms aquí, però... El millor cabró... Per exemple, de Ràdio Flashback. El més fill de puta. Per exemple, doncs llavors tindrà més punts o menys? Depèn, si el rànquing és d'honradesa tindrà més punts. Aquí vaig. Tindrà més punts. Aquí vaig. Doncs Dinamarca és el primer amb 90 punts i Espanya és el 46è amb 56 punts. No tinguis cap dubte que és un rànquing d'honradesa. No tinguis cap dubte. Però és que ja... Bueno, és que ja comencem malament. És que no expliquem de les coses,